A l'1 d'octubre vam ser tots protagonistes. Ara ho hem de tornar a ser. El Consell de la República és l'única institució d'aquest país que deriva directament de la Declaració d'Independència. I els consells locals ens representen a tots i a cadascun de nosaltres. Ens hem de moure per fer un nou estat. Hem d'aconseguir que tots aquests veïns, amics i coneguts que estan aparentment vençuts pel desencís, per la desesperança, per l'enuig, es tornin a activar. Som tots imprescindibles per fer el que volem, aquest nou estat. Ja n'hi ha prou de depressions i de lamentar-nos. És l'hora de tornar-hi a ser, és l'hora de la represa. Més enllà de tots els projectes que estem tancant, és del tot imprescindible que tots i cadascun de vosaltres pugui presentar nous projectes. Us encoratjo a fer-ho. Heu de presentar tot allò que creieu que és important per avançar cap al nou estat que volem. Us encoratjo a fer-ho. Ens necessitem tots i cal no defallir. El camí és llarg, però sabem on anem i què volem. Som nosaltres els que hem de tirar endavant. Ens ho devem i ho devem als nostres fills i als nostres nets. A partir del mes de juliol endegarem un procés electoral dels consells locals, on tots els consells locals caducats o en funcions o els molts que s'estan constituint puguin elegir democràticament a tots els seus representants. Tenim l'eina, tothom podrà votar telemàticament i esperem que totes elles siguin un èxit extraordinari.